Bon dia, estic fent una volta per aquí pel mercat principal de Cusco. Veieu com està ple a rebentar, està tothom per aquí comprant, és un dimarts. I hi ha botigues de tot, hi ha botigues de menjar, hi ha botigues de rituals, com aquestes d'aquí, que et venen coses per fer rituals. No són com les de La Paz, que venen fetos de llapa, però bueno, venen com espècies i coses així medicinals també. Després hi ha botigues de fruites, com allà darrere que heu vist, i després també hi ha zones restaurants on pots dinar menús de migdia bastant baratos, i també hi ha alguna que altra souvenirs. Estic a la far de fora d'aquí al mercat i aquí és on venen el cuy, que és l'espècie aquesta de coballa que hi ha, que venen, i allà es menja. El que passa que no sé per què no la venen dintre, només la venen fora. Ara crec que intentaré buscar un restaurant i intentarem provar-la a veure què tal està. I ja he arribat al restaurant, anem a pujar. Diu que és segon pis. Està bo, no us sabria dir a què té gust. Sembla alguna carn, però no sé quina. Està bo, la pell potser no està tan bona. Bueno, no sé. Tinc sentiments contraposats. Crec que per la presentació del plat, potser. No crec que em passaria, però... no sé, la veritat. Ara m'estic menjant això, que és un pebrot relleno. Està bastant bo, la veritat, però crec que pica una mica. Crec que em recorda bastant el pollastre. Els musclos i així té full gust a pollastre. O sigui que sí, està bo. La pell crec que no m'ha acabat, però l'altre està bo. I no puc més. La veritat és que estic molt tip, he menjat molt. I ja no puc més. Mireu, m'he deixat això, però bueno, prou bé. Pues ja hem sortit del cuy, la veritat és que estava bo, té així com una mica de gust a pollastre. I res, ara vaig agafar un autobús, buscaré quin autobús em porta cap al centre, que no vull tornar a caminar fins aquí. I res, i us parlo un cop cap allà. Vull trobar també alguna de postre, no sé què puc trobar. Abans he vist una pastisseria, però està molt lluny ara. Doncs ja estic al centre de la ciutat, ara haig de fer una volta per aquí, no sé què faré. Potser em trobo amb el Koji o no sé, a la vora. Ara li escric. Ara anava pel carrer i he vist un senyor que venia flans, així que l'he comprat un i ja tinc postre. La veritat és que els surten bons. Són així prefets, però està bo, està bo. Doncs ara estic aquí a la plaça d'Armes i crec que m'apunto un free walking tour, a veure què m'expliquen i a veure què us explico jo també, si m'expliquen alguna cosa interessant. Un muro que tiene 700 años, un muro imperial, la piedra es andesita, piedra de los Andes. Ara aquí explica, en aquest carrer d'aquí, que aquest carrer està ple de murs de preinques, de civilitzacions preinques, i després també ens ha estat ensenyant que hi ha els balcons aquests d'aquí, que són influència dels espanyols, i és que tenen també influència dels àrabs de quan els àrabs van estar a Espanya. Així que aquest balcó d'aquí està tallat amb estil àrab, o amb l'estil que van portar els àrabs, i els espanyols ho van portar aquí i ara el tenen aquí. Este muro es muro poligonal almohadillado. Poligonal porque hay muchas piedras, vamos a encontrar diferentes ángulos. Almohadillado porque parecen almohadas. La piedra que ven aquí és diorita verde. Estem visitant un mur inca i està una mica inclinat i per això ho saben, i després que estan totes les pedres encaixades i després la part d'aquí es va caure i la van reconstruir amb ciment. I diuen que els murs inques no tenen ciment, sinó simplement són peces encaixades com Lego
i després està tot lo després, que està fet amb ciment i coses així. I el curiós és que el Moringa no l'han de restaurar ni res, o sigui, simplement porta allà 1000 anys, i els altres cada X temps han de restaurar-lo i anar-lo mantenint. Ahora vamos a pasar a la cultura inca, pero antes de hablar de los incas vamos a hablar de un instrumento muy interesante, ¿no? No, es muy interesante hablar de ese instrumento, un tutu. También vamos a hablar de las quenas, o en español flautas. Las primeras flautas estaban hechos con huesos de llama, alpaca. Solo conocían 4 notas musicales, muy poca música hacían, ¿no? Actualmente lo hemos hecho uno más grande, ¿no? Le hemos añadido las 7 notas musicales. Doncs ara acabem de sortir d'una botiga d'instruments i ens ha estat ensenyant diferents instruments típics d'aquí i ens ha estat tocant algunes cançons. I res, ara ens estem anant cap a un mirador i crec que ja estem acabant amb el free tour. La veritat és que està bastant guai. El noi ho fa molt bé i és bastant divertit. I ara hem arribat al mirador, us ensenyo. Doncs ara he tornat al lloc d'ahir a comprar una hamburguesa per sopar i ara tornaré cap al hostel i suposo que me la menjaré allà.